Com sempre, saben que ens agrada doncs, anar repassant el paper que fan els diferents esportistes i la feina que fan els diferents clubs de la nostra comarca. Avui hem volgut convidar, com fem periòdicament, l'Àlex Luque, responsable d'esquash i softracket del gimnàs Triops de Banyoles, per tal de refrescar, actualitzar una mica la informació i veure com s'està desenvolupant la temporada a la secció. I per tant, Àlex, gràcies i benvingut novament. Gràcies, David, com sempre, per convidar-me. Bé, com deia, una mica doncs, parlarem a nivell global del club, però l'excusa és, com deia, actualitzar una mica la informació, veure com està anant la temporada i la competició principal que teniu, a la que preneu part doncs, com a club, és la Lliga Catalana, diferents equips, diferents categories, un total de 6 equips. Abans d'entrar al que són els resultats, és l'any que teniu més equips competint a Lliga Catalana? Sí, penso que aquest és l'any que hem aconseguit ajuntar més jugadors i poder formar més equips. Aquest any tenim 6 equips distribuïts en 4 categories diferents. Tenim 2 equips que estan jugant la Lliga Infantil, 2 equips que estan jugant la Lliga Femenina, un equip que està jugant la Lliga de segona categoria i el primer equip que està jugant a la màxima categoria, que és la primera divisió. Suposo que, evidentment, depenent de l'edat i de la categoria, els objectius de cadascun dels equips són diferents. En aquest sentit, ara sí, si ens pots fer una mica de fotografia de com tenim la classificació i si els objectius que us havíeu marcat per cadascun d'aquests 6 equips de moment s'estan assolint o no. De moment les coses estan anant massa bé, fins i tot, et diria. Estan anant molt més bé que l'any passat. Vaja, que no ens podem confiar. La veritat és que no esperàvem aquests resultats perquè pràcticament estem encapçalant totes les categories a les que estem participant. Recentment l'equip femení es va proclamar campions de Catalunya per equips i el masculí, amb 2 jugadors de Galícia, vam quedar medalla de bronze. I ara la Lliga Catalana, que és una competició més regular, que comença a l'octubre i acaba al mes de juny, on es disputen els play-offs, doncs, a la primera divisió l'any passat vam quedar 6ens. Aquest any estem primers, amb una diferència important respecte al segon classificat. Tenim com a jugadors a diversos jugadors de Galícia, que es diuen Pablo Quintana, Aaron Astray, Gonzalo Romero, que són jugadors de 17-18 anys, que són dels millors jugadors d'Espanya. També tenim un jugador de Galícia professional que ja té 24 anys, que es diu Pascal Gómez, que és un dels 6 millors jugadors d'Espanya. I tenim un jugador anglès afincat a Blanes, que és dels millors jugadors de Catalunya, que es diu Richard Williams. Jo jugo també i després tinc un parell de jugadors de Catalunya, com són el Daniel Molina i en Francesc Cistaner. De moment hem guanyat tots els partits excepte un i anem primers classificats. La propera jornada és al març i ja veurem com segueix la cosa, però bueno, l'objectiu que era classificar-nos entre els 4 primers sembla que està ben encarrilat. Es disputaran els play-offs si quedes entre els 4 primers. L'any passat no vam poder entrar i aquest any és molt possible que aconseguim entrar en els play-offs. Després l'equip de segona, que l'any passat va quedar segon de grup i va arribar als play-offs, va quedar tercer de Catalunya. De moment continua en segona posició, amb un partit menys que el primer i també amb moltes opcions de quedar entre els 4 primers que també disputen els play-offs. Aquest equip està format per jugadors com en Francesc Cistaner, que és el capità, en Sergi Casals, en Rubén Vázquez, que són jugadors de Blanes. També tenim jugadors locals com en Joan Ullastres de Banyoles i 2 júniors, amb en Martí Bahí i en Pol Salvador, i també en Xavi Simón, que és de Banyoles però està visquent a Girona i de moment també estan fent un gran paper. I després els equips femenins, tenim l'equip que va quedar campió de Catalunya, que estan segons empatats amb el primer, amb el mateix número de punts, i després tenim l'equip B, l'equip de femení B, que també milita a la primera divisió i que està en tercera posició, a un punt dels 2 primers classificats. Aquests equips estan formats per la Cíntia Cervellón, la Marta Sáez, l'Helena Verón, la Clàudia Juncà, la Marta Sáez, l'Anna Ferrer, la Maria Juglà. Tenim moltes noies, em penso que són potser l'únic equip de Catalunya o si no dels 2 únics equips que tenen 2 equips femenins disputant la competició. I després els equips infantils, que l'any passat van quedar mitjans a la taula mitja classificats, de moment estan entre els 4 primers, els 2 equips, tant el Triops A
infantil com el Trios B. Aquests equips estan formats per en Martí Bahí, en Pol Salvador, la Maria Juglar, l'Aina Soler, l'Anna Ferrer, l'Oliu Geladó, nens més petits com en Max Kerr, en Marc Coy, bueno, un seguit de jugadors, i de moment ho estan fent molt bé també. D'aquests equips que comentaves, a banda d'aquests objectius de quedar entre quatre primers, hi ha algun d'aquests equips que realment tingui aspiracions de pujar de categoria? Ho dic perquè en alguns casos no sé si hi ha categoria més amunt, i en d'altres no sé si com a club a vegades interessen a una categoria superior o interessa més quedar-se, per molt que ho facis bé. Ara, com que tenim 6 equips, 5 dels quals estan a la màxima categoria, val. Només el Triops de segona categoria està a segona, però té un equip a primera, per tant no poden pujar dos equips a primera. Les aspiracions són, sobretot, quedar entre els 4 primers, disputar els play-offs, i si algun d'aquests equips aconsegueix el títol de campió de Catalunya de la Lliga Catalana, doncs seria un gran èxit. Mm-hmm. Molt bé. A banda d'això, i per no deixar el que és la competició, hem pogut veure xarxes socials que, a banda de la Lliga Catalana, personalment has decidit participar també en el circuit europeu. Explica'ns una mica, doncs, amb quina motivació, no sé si és per seguir creixent com a esportista, algun tipus de repte personal, com és que t'has plantejat entrar dintre aquest circuit? Sí, ja quan fas els 35 anys, tinc algun més, no? Però quan farà els 35 anys ja pots participar en el circuit de veterans, que el pots jugar tant al teu territori, a Catalunya, com el pots jugar a Espanya, com el pots jugar fora d'Espanya, a Europa, i fins i tot cada 2 anys hi ha un campionat del món de veterans, que l'any que ve se celebrarà a Polònia i segurament hi participaré. Llavors, he aconseguit entrar. Ara mateix estic en els primers llocs del rànquing català de veterans. L'any passat vaig quedar sotscampió de Catalunya de veterans. El meu objectiu és intentar alguna vegada aconseguir el campionat, i a nivell estatal vaig quedar quart classificat fa un parell d'anys a Fuengirola, a Màlaga. Aquest any, per sort, es disputarà campionat d'Espanya de veterans a Catalunya, a Santa Cristina d'Aro, al Tipi Park, aquí a la província de Girona. Intentaré anar i fer un bon paper. I ara també he tingut ganes de sortir de territori estatal, conèixer, amb l'excusa de l'esquash, països fora del nostre, i participar en el circuit europeu de veterans, que són campionats molt, molt importants, amb moltíssims jugadors de tota Europa, amb moltíssim nivell. Ara fa 15 dies vaig anar a Oporto a fer la meva primera prova i vaig quedar classificat al número 10, i la meva intenció és anar al juny a Suïssa, al juliol a Brussel·les, a Bèlgica, i a l'agost al campionat d'Europa, que és a Viena, intentar de mica en mica pujar el rànquing i tenir eliminatòries més fàcils a les primeres rondes i poder accedir a la ronda més llunyana possible. De moment no tinc cap objectiu concret perquè és el primer any, tampoc conec el nivell que tindran els meus rivals, sóc bastant desconegut en el circuit, però aquest any és una miqueta un any de prova, a veure com em trobo, a conèixer gent, jugar amb gent diferent, i de resultats no em poso cap objectiu. Agafar experiència. Sí, exactament, sí. Molt bé. Tornant cap aquí, hem parlat d'aquesta Lliga Catalana en la que esteu immersos. A banda d'això, quins són els propers campionats que han de venir i quines són les opcions dels jugadors del Triops? Sí, a part de la Lliga Catalana, que s'està disputant, ara tenim ja s'ha iniciat la competició ara al gener, i continuarà fins al juny, que s'aturarà, i després tornarà un altre cop al setembre-octubre. Ara venen campionats absoluts, tant de veterans com infantils. L'objectiu és intentar, a nivell de veterans, tant la Cíntia com jo, que potser són els jugadors que tenen més nivell en el club, intentar quedar entre els 3 primers classificats del Campionat de Catalunya de veterans. I després els juniors que tenim alguns que han pujat força al nivell durant aquest estiu, i tant en Martí Bahí com en Pol Salvador, i a nivell femení la Maria Juglar, l'Anna Ferrer, i a nivell ja una miqueta de menys edat com en Max Kerr o en Kai Jové, són els jugadors que potser destaquen més, intentaran a les seves respectives categories aconseguir alguna medalla. Mm.
Per acabar, sé que doncs, sempre d'efectius esteu molt bé, de fet teniu una escola grandiosa, imagino que en alguns moments fins i tot problemes d'espai, en tot cas, suposo que també sempre qualsevol persona que vulgui provar l'esquaix és benvinguda, com ho ha de fer? Sí, sí, tenen les portes obertes de dilluns a diumenge, encara que l'escoleta és de dilluns a dijous, però per conèixer l'esport de dilluns a diumenge poden adreçar-se al TRIOPS, ja sigui presencialment o per e-mail o per telèfon, i parlar amb els responsables de la secció, com són la Cíntia i com sóc jo, per ensenyar què és l'esquaix, perquè vegin que és un esport molt divertit, molt complet, que es pot practicar pràcticament des dels 5-6 anys fins als 99 anys, i que sàpiguen que ens tenen allà pel que vulguin. Una puntualització, entenc per les teves paraules que no és indispensable haver tingut algun contacte amb l'esquaix. Vull dir, no, qualsevol no, no, no. persona que no hi hagi jugat mai pot venir sí, sí, també. Sí, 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 poden provar-lo, els hi podem deixar el material al principi, ensenyar-li les normes, posar-nos amb ells a la pista, i després si s'acaben enganxant i els hi acaba agradant, doncs ja els hi donarem més detalls de com fer-ho. Molt bé, Àlex, doncs moltíssimes gràcies per venir-nos a actualitzar tota aquesta informació de la temporada, que aquest bon nivell dels equips continuï i es mantingui. A final de temporada, si vols, doncs, ho tornem a actualitzar i veiem doncs, com ha acabat tot plegat, i també doncs, a nivell personal, sort en aquest circuit europeu. Moltes gràcies, David, i tornarem a veure'ns les cares. Molt bé, gràcies. Bé, doncs, una vegada més hem tingut aquí l'Àlex Luque per poder parlar, per poder-los fer arribar a vostès també l'actualitat i la bona feina que s'està fent al TRIOPS Banyoles en quant a la secció d'esquaix. Com veuen, els equips estan on fire a la Lliga Catalana, tots en les primeres posicions i amb possibilitats de completar una bona temporada, no sé si històrica pel club, però molt, molt i molt bona temporada. Nosaltres seguim endavant ara amb l'informació. Matiu.